van a hacer el concurso de paellas, van a dar el día estupendo, van a hacer el concert de la banda de música, molve, donarle la enhorabuena a la banda y a ir en la retreta, nos van a pasar molve y del soparet. Y hoy, pues, me ha sido una presentación de bandes en molt bon temps, pero está tirándose un poco a la fresqueta. Ahora han fet l'ambaixada del gelador y anem a comenzar el desfile. Y esta nit, esta vespre nit, l'antra, que es el día grande, como tú has dicho. Y una maravilla, gaudint de les festes con la que més. Pense que va a ser una ambaixada humorística, pues, anar prou bé, i és el sentit d'esta ambaixada, que no siga com... Com en el d'agost, que siga un poc més animat. Ahir, molt bé, molt bé. La retreta, molt bé, i sempre pues, les festes, a passar-ho bé. Nosaltres ja estem acostumbrats tots els anys i ha sigut un poquet més extra, però la veritat que bé. La temporada, una mona de bé, tot estupendo, i en els guases m'ho hem arreglat tot el que és la capitania, hem estat en contacte, és 8, i una mona, molt bé.